El passat dia 28 de setembre, 44 associacions de la ciutat de Mollerussa van sortir al carrer per donar-se a conèixer i ensenyar la gran tasca que duen a terme durant tot l'any. Les diferents associacions representaven àmbits diversos com cultural, esportiu, educatiu, món del lleure, entre d'altres. La plaça Manel Bertran va ser el lloc on s'ubicava la mostra, tot i que també es van organitzar activitats relacionades a la plaça de l'Ajuntament i a la plaça Major. La ballada de sardanes va ser una activitat que va concentrar una gran afluència de gent, des dels més joves fins als més veterans d'aquest món cultural. El Col·legi La Salle de Mollerussa va organitzar una demostració de robots Lego, on els alumnes ensenyaven als assistents el funcionament dels robots i algunes de les seves aplicacions. La mostra d'entitats va coincidir amb l'intercanvi dels alumnes del Col·legi La Salle amb un institut islandès, on aquests, en la seva estada a la ciutat, a més de conèixer-la, van poder veure i apreciar les activitats que realitzen les associacions del municipi. Un dels actes més emotius va ser la memòria oral, la qual consistia en que la gent d'avançada edat explicaven les seves vivències de joves i les posaven en comú analitzant el canvi que ha experimentat la societat des del seu naixement fins als nostres dies. A continuació, us deixem amb un recull dels millors moments de la primera mostra d'entitats de Mollerussa. Various women on my arms, they love on my staff. Love to spend money just to see them smile. I got the tab, these girls be tight. I can see us popping bottles all night. Yeah. Let's go, let's do it. We can pop a little champagne to the music.